Bon dia i bon Sant Jordi. Invitat per la Biblioteca de Tortosa. Us volia presentar, fer un petit tast del meu darrer poemari Versos d'Argila, en una magnífica portada de l'amic calero Abel Borràs. Com podeu veure, el podeu trobar a Amazon. Per fer esta degustació he triat un poema inspirat en les orenetes de Bécquer, que penso que va molt bé pels temps que estem vivint. Tornaran les temudes tramuntanes a fer trontollar les teules terroses que mai van ser taulada de res. Omplirà rivells d'aigua de romer per rentar-te roir les mans i el rostre de sang i sal del dia de salpar cap a una solemne soledat de sagetes disparades al buit. Acotaràs el cap, botgí del vaixell barat pel boicot absurd de la vida vacil·lant, i buscaràs vivències boges en la voracitat dels mals moments. Miraràs massacrat un món minat de braços abraçant i fent-te abric d'aquells fal·laços dies de fugida, de fatídica fals fent feina bruta, d'afusellar fems forjats en la farja dels dies fútils de força tibada. Amic meu, i tornaran les temudes tramuntanes a fer trontollar les teules terroses que mai van ser taulada de res. Àngel Martí. Versos d'Argila, tornaran les temudes tramuntanes.